Pallassos Sense Fronteres va visitar el Teatre Sant Jaume en una xerrada protagonitzada pel pallasso Tortell Toltrona, que es dedica al món de l'espectacle des de fa 20 anys, mentre que ajuda a milers de nens en tot el dia. Ens ha fet una lliçó d'història i ha caminat per tot el circ, ens ha explicat d'on ve el circ, on ha nascut el circ des de l'antiguitat fins ara, ens ha explicat la seva història personal i finalment ha arribat a Pallassos Sense Fronteres explicant-nos des de quan es va formar, quan el va fundar, com i tots els països que han visitat. Ens ha fet riure, ens ha emocionat i fins i tot ens ha fet plorar. La història del circ, el funcionament de l'organització i els seus punts bàsics com l'ajuda emocional, el protagonisme de la dona o tendir ponts entre pobles van ser els temes que es van tractar en l'acte durant més d'una hora. Aquí havíem sentit a parlar d'aquesta ONG, de Pallassos Sense Fronteres, però no coneixíem com és, com s'organitzen, com es belluguen, la funció que fan. I clar, no és tan sols el fet dels pallassos, és el bany de realitat, quan t'expliquen el que viuen, quan van per aquests països amb aquests nens que tant ho necessiten. Ha sigut maquíssim. Ens ha explicat algunes anècdotes bastant dures i realment ens ha impressionat. Vull dir, hi ha hagut un moment que dèiem, ostres, és molt tard, potser pels nanos, però no ens ha quedat fins al final perquè ha valgut la pena. Aquesta organització proposa el riure contra el dolor de la guerra mitjançant tallers de jocs de pallassos, mentre que ajuden persones que han patit traumes durs per culpa de la guerra. La seva darrera ajuda ha estat enfocada als camps de refugiats, que tant estan patint en els darrers temps. Gràcies a aquest acte organitzat per la Societat Sant Jaume, els premianencs que van assistir van aprendre la importància d'ajudar emocionalment a qui més ho necessita. Estic aquí a Premià de Dalt, després de fer un speech i explicar el que és Pallassos Sense Fronteres. Fem riure a la gent que està en situació de refugi. Si algú ens pot ajudar, estarem encantats. clowns.org clowns.org. Gràcies.